Aquest dissabte i diumenge, dies 23 i 24 de gener, el Centre Excursionista d'Olot va organitzar, com cada any i des de fa 34, les 24 hores de muntanya. Enguany la sortida es feia des de Riudaura a les 2 de la tarda amb més de 300 participants. Tenies l'opció de completar tot el recorregut de gairebé 80 km o fer-lo parcialment depenent de les diverses etapes que el componien que anaven d'entre 12 i 20 km cada una. També es facilitava un bus al final de cada etapa que tornava als caminaires que volguessin a Riudaura i des de Riudaura en sortia un cap a cada nova etapa. Les 24 hores de muntanya són una prova de resistència i un gran repte, però en cap cas és una cursa. El format és de marge amb un guia diferent a cada etapa que marca el pas i el camí que no està prèviament senyalitzat. Així doncs, no es pot fer el recorregut corrents, i mai es podia avançar al guia que ens descobria la ruta. A més de ser una prova de resistència, és també un vincle d'unió i col·laboració entre les diferents entitats excursionistes de la comarca que al llarg dels anys es coordinen entre elles i col·laboren per oferir uns itineraris escaients de cada un dels pobles de la Garrotxa. Hi havia un avituallament ofert pel corresponent municipi al final de cada etapa.